mansió de les que el temps ha guarnit. S'ha trobat arraconat un quadre gegantí. Damunt! Sí. Podreu pintar amb el dit o amb aquests pinzells d'aquí. Com vulgueu, amb el que vulgueu. Però un moment que hem de dir un, dos i tres, eh? Primer hem de posar una miqueta de pintura així, veieu? Així, així... Així... Alberte! M'he posat color vermell. I la Carla posa color verd. Jo ara posaré això tan rebonic. Aquí també poso color verd. Així. Si lleu ara la Carla posarà... A les dues. I a les tres. Vinga, ja posa bonic. Vinga. Molt bé, així, molt bé. Molt bé. Vinga. No ploris, home, Pol. Aquí també hi ha lloc, eh? Opa, un dit de pols en un manuscrit. Una vella inspiració reviu el seu desig. Sol desfà els meus somnis cada matí. Sento veus de mil colors brollant a dins de mi. Com imperatius dictant el meu destí. Ei, vols guardar la pipa aquí a la butxaca? Vols que guardem? No, el pincell no, la pipa, la pipa. Mira, aquí. Molt bé, vinga. Així, així. Molt bé. I amb la Emma? No. Vinga, Marina, a veure com fas. Voilà! Molt bé, mira, també hi ha color vermell, tal. Vinga, com va per allà? Com aquí ja dominant, vale. Molt bé, on hi ha color? No passa res si t'apliques la mà, no té importància, després la detallem a l'aigua. No passa res. Clar. Ja, també, una carretera. Oh. Oh. Ah. I amb tu? I amb aquest? Què? No. No, Pol! Allà? Sí, aquest també, mira, així amb el ditet. També pots fer-ho amb el ditet. Sí. Què passa? Visc encadenat els meus pinzells de dia i nit. Jo he vist l'imatge del que algun dia serà. Aviat serà a punt la tela on fa dies visc i la meva activitat haurà escalat al cim. Doncs no se m'acut res més que més hi afegir quan ja tot està explicat en mode d'art sublim. Què intentarà?